Hola noies, hola nois, segon vídeo de l'apartat de preequacions de primer grau, d'acord? A partir d'aquí començarem a complicar una mica les equacions. En aquest vídeo tractarem les equacions en les quals hi ha parèntesis, d'acord? Com podria ser, anem a ficar un exemple, com podria ser, doncs, això d'aquí, això, no sé, 15, d'acord? Llavors, com hem de resoldre aquestes equacions? Doncs en primer lloc el que hem de fer és carregar-nos els parèntesis, fer-los desaparèixer. I com ho farem? Doncs igual que això, el que hem de fer és desfer un factor comú. És a dir, tot el que hi ha davant del parèntesis multiplicant es multiplica amb tots els termes que hi ha dins del parèntesis. És a dir, us recordo, aquí hi ha una multiplicació, encara que aquest punt no cal escriure'l. Per tant, aquest 5 s'està multiplicant amb tots els termes de dins del parèntesi. Què vull dir? Doncs que aquest 5 es multiplicarà amb la x i també es multiplicarà amb el 2. Quina és la complicació que pot aparèixer en els parèntesis? Doncs sobretot el tema signes. D'acord? És a dir, en aquest cas no hi haurà problemes, perquè aquesta x és positiva, aquest 2 és positiu i aquest 5 és positiu. Per tant, els dos productes tindran signe positiu. En canvi, si això en comptes d'un 5 fos un menys 5, doncs aquests productes, negatiu per positiu, seria negatiu, i negatiu per positiu també seria negatiu. Per tant, hauríem de tenir això en compte. I si, per exemple, això fos un menys, doncs negatiu per positiu seria negatiu, però negatiu amb negatiu seria positiu. Per tant, heu de tenir tot això ben present. Tornem a l'exemple inicial, d'acord? Amb tots els termes positius i anem a resoldre'l. Aquests vídeos, bàsicament, us estaré resolent exemples constantment. Per tant, si fem aquesta operació, 5 per x, doncs són 5x. 5 per 2 són 10. Recordeu sempre el signe. I tot això igual a 15. I una vegada ja han desaparegut els parèntesis, ja tenim una equació com en les del vídeo anterior. Per tant, què necessitem? Doncs que tot el que tingui x es quedi a la banda esquerra, tot el que no tingui x es quedi a la banda dreta. Per tant, aquí teníem 15 i hem de passar aquest més 10, que està a la banda esquerra, el passarem restant aquí, menys 10. I amb x, aquí teníem 5x, que es queden d'aquesta banda, per tant, no canviem el signe. Ara operem, 15 menys 10 són 5, aquí es queda tot igual, i ara simplement aquest 5 que multiplica la x divideix a l'altra banda de la igualtat. I 5 dividit de 5 és 1. D'acord? Això és resoldre una equació en parèntesis. Anem a fer més exemples. En aquest segon exemple és molt similar a l'anterior, simplement hi ha canvis de signe, per tant, haurem d'estar atents. Igual que abans, tenim un parèntesis i tenim un nombre que s'està multiplicant davant d'aquest parèntesis. Per tant, aquest nombre que s'està multiplicant no és 2, sinó que és menys 2. Per tant, aquí haurem de fer menys 2 per 3x, menys 2 per menys 2. Per tant, menys 2 per 3x, ara ho apuntaré tot, menys 2 per 3x, i ara aquí, si voleu, podem ficar menys 2 per menys 2, d'acord? He escrit aquest multiplicat d'aquest, igual un altre cop a menys 2. Per tant, aquí què tenim? Aquí tenim menys 2 per 3x. 3x no he dit ni menys ni més, això vol dir que és positiu. Per tant, menys 2 per 3x, 2 per 3 són 6, x, i negatiu en positiu queda negatiu. Aquí igual, primer centrem-nos en els números. 2 per 2 són 4. I ara mirem els signes. Negatiu per negatiu és positiu. I tot això igual a menys 2. Per si algú no recorda, el criteri de signes és molt senzill.
Simplement, sobretot, això quan multipliquem o dividim el resultat. Si els signes són iguals, el resultat de la multiplicació i la divisió és positiu. I si els signes són diferents, el resultat... Perdó, aquí era positiu. El resultat és negatiu. D'acord? Signes iguals, resultat positiu. Signes diferents, resultat negatiu. Tornant a l'exemple, una vegada ja desfet aquest factor comú, simplement ens queda una equació senzilleta, el que té x una banda, el que no té x a l'altra. Per tant, menys 2, aquest més 4, doncs serà un menys 4 aquí. I aquí teníem menys 6x. Operem, menys 6x és igual a menys 6, i un altre cop, menys 6 dividit de menys 6 és signes iguals, resultat positiu, més 1. D'acord? Aquest altre exemple d'aquí és una mica diferent als anteriors. En aquest cas també tenim parèntesis, a més tenim un claudator, però ara veureu perquè és una mica diferent. En els exemples anteriors, sempre davant del parèntesis teníem un nombre, d'acord? Per exemple, podíem tenir això d'aquí. Per tant, sabem que havíem de multiplicar aquests dos termes pel 5. Però en aquests casos no tenim cap nombre davant dels parèntesis, ni tampoc del claudator. El claudator, simplement, com un altre parèntesis. De fet, podríem esborrar-ho i dibuixar un parèntesi. Per tant, en aquest cas tenim un signe més davant del parèntesi, en aquest cas. Aquí tenim un signe negatiu davant el parèntesi i aquí tenim un altre signe negatiu. Per tant, en primer lloc, quan tinguem parèntesis dins d'altres parèntesis o dins de claudators, sempre hem de començar resolent de dins cap a fora. D'acord? Ens carreguem primer tots els parèntesis que hi hagi a dins i ja després ens carregarem al més exterior. Per tant, quan el que tinguem davant d'un parèntesis és un signe positiu, simplement podem esborrar el parèntesis. D'acord? Ara veiem com ho fem. És a dir, aquí tenim el 5 aquest, i aquí el que us dic és que podem escriure tal qual el que tenim aquí sense el parèntesi. Ara ho escriuré tot i ara farem algun canvi. Per tant, ara tocaria el menys x més 1. L'única cosa que aquí hem de tenir en compte és aquesta cosa d'aquí. Aquí ens han quedat dos signes seguits diferents. Per tant, aquí només ha de quedar un signe. I sempre que us quedi positiu seguit d'un negatiu, doncs, quan els signes són diferents, el signe que queda sempre és el negatiu. Per tant, el que us dic aquí és que quan tingueu un parèntesis amb un signe més davant, simplement podeu escriure el que hi ha dins del parèntesis. Menys x més 1. Anem a l'altra banda. Començarem fent aquest. Per tant, apuntem fins aquí. 4x menys, obrim claudator, 6. Deixem que tanqui aquí el claudator. I ara tenim un signe negatiu davant d'un parèntesis. Per tant, quan tinguem un signe negatiu davant d'un parèntesis, el que hem de fer és escriure el que hi ha a dins del parèntesi, però canviant de signe a tots els termes del parèntesis. Què vull dir? Aquí tenia un nou x positiu. Doncs ara el puc tornar a escriure. Era positiu, doncs ara l'he d'escriure negatiu. Aquí tinc un 1 positiu, per treure el parèntesis, simplement aquí em quedarà un 1 negatiu. D'acord? Ara, fixeu-vos que només em queda el claudator. I què té davant el claudator? Insisteixo, això és el mateix que si hi hagués un parèntesi. Què hi ha davant del claudator? Hi ha un menys. Per tant, hauré de fer el mateix que tinc aquí. Ara puc tornar a escriure tot el que hi havia a dins del claudator, però canviaré de signe a cadascun dels termes. Aquest 6 és positiu. Per tant, ara l'escriuré negatiu. Aquest 9x era negatiu. Per tant, ara, una vegada tret el claudator, serà positiu. I aquest 1, que era negatiu, ara també serà positiu. D'acord? Aquí simplement ho escric tot. I ara, una vegada m'he carregat tots els parèntesis i claudators, ja puc
escriure el que té x d'una banda, escriure el que no té x de l'altra, sumar-ho tot i aïllar la x. Una cosa, haguéssim pogut fer algunes coses abans? Sí, jo aquí podria haver fet 6 menys 1, 5, i que aquí em quedés 5 menys 9x. Igual que d'aquí a aquí hagués pogut fer 5 més 1 i aquí escriure doncs 6 menys x. Tot això ho podria haver fet, d'acord? Si ho voleu fer quan feu exercicis, cap problema. Per tant, ara simplement escriuré el que té x a la banda esquerra, que és 4x, més 9x, i aquesta x que de la banda dreta és negativa, a aquesta banda positiva. D'acord? I sense x tinc el 5, l'1, aquest 1 positiu a la banda esquerra, negatiu a la dreta. Aquest 6 negatiu a la banda esquerra, positiu a la dreta. I ara simplement sumem, 4 més 9 més 1 són 14x, i aquí tinc 5 més 1, 6, menys 1, 5, d'acord? 5 més 6, 11. I ara simplement, ho escric aquí a la dreta, aquest 14 dividirà aquest 11, i com això és una fracció irreductible i sense resultat enter, aquest serà el nostre resultat. D'acord? A continuació us deixaré uns 3 exercicis perquè practiqueu pel vostre compte. Aquí teniu 2 exercicis perquè practiqueu. Recordeu que tindreu la solució a la descripció del vídeo.